En aquest vídeo tutorial veurem com podem configurar les opcions del formulari. Des d'aquesta, veieu que aquí hi ha 3 pestanyes. La primera pestanya és la de preguntes, és en la que podem anar afegint preguntes i podem anar creant tot el nostre formulari. La segona pestanya és la de respostes. Aquí veurem les respostes que tenim. Podem tallar si no vull més respostes o puc crear un full de càlcul amb les respostes que hagi obtingut de la meva enquesta. Aquí tenim alguna opció. I llavors aquí tenim l'apartat de la configuració. En l'apartat de configuració hi ha diverses coses importants. La primera que teniu aquí és si voleu que això sigui un qüestionari, és a dir, que sigui com un examen. Llavors automàticament es poden ficar les preguntes punts, dir quina és la resposta correcta, ficar comentaris automàtics i aquestes coses. Llavors això es canvia des de cada pregunta. Tu ho converteixes en qüestionari i llavors a cada pregunta vas triant les puntuacions, les respostes i tot això. Aquí, a respostes, si volem que ens recopili les adreces de correu electrònic, si volem que enviï una còpia del formulari respost a les persones que l'hagin contestat, si volem que es puguin modificar les respostes, llavors tot això és necessari que la persona inici la sessió, i que llavors requereix inici de sessió, o si hem de limitar a una única resposta, que llavors això també requereix inici de sessió. En general, als formularis no cal iniciar sessió, es poden respondre de forma anònima i pots contestar-lo tantes vegades com vulgui, però si vols crear alguna d'aquestes opcions, llavors sí que fa falta. A presentació, també hi ha diferents opcions que es poden triar. La barra de progrés és una barra aquí baix que et va dient quantes preguntes et queden o si ja passes per la meitat. Si les preguntes han de ser aleatòries, això vol dir que les barrege, les preguntes que hi hagin. El missatge de confirmació és el que surt quan fas el botó envia. Per defecte surt s'ha enregistrat la teva resposta. Tu pots canviar-ho i dir moltes gràcies, ara ja ho has contestat, o gràcies, ja hem acabat, o el que vulguis. Si volem que es vegi un enllaç per enviar una altra resposta o no, això, si ho desmarques, ja evita que puguis fer respostes aleatòries, que vegis contestant una vegada darrere l'altra, i si vols que es vegi un resum dels resultats. Per últim, aquí tenim els ajustos predeterminats, que simplement és si s'han de recollir les adreces de correu de forma predeterminada, o sigui, en general, sempre en tots els formularis s'ha de recollir el correu, i si les preguntes són obligatòries de manera predeterminada. Llavors, per defecte, surten totes les que vas creant, surten obligatòries. Tota la resta de configuració, seria configuració del sistema. L'altra configuració, que seria de personalització, la tindríeu aquí, personalitzar el tema. Aquí, això és només per físic, per veure com queda. Llavors tenim el tipus de lletra, de l'encabezado, de la capçalera que està aquí dalt, de la pregunta i del text. Si volem triar una imatge de la capçalera, que seria aquesta d'aquí, el color que volem per triar, aquí tenim les imatges, per exemple, si volem ficar aquesta i insertar, se'ns ficarà aquí a la part de dalt. I llavors ens canvia el color, el tema, amb colors similars a la imatge que hem posat a dalt. I poca cosa més. Llavors, per veure com queda tot plegat, aquí a l'ull. Així, aquí ara mateix no hi ha res, però seria una miqueta això. I això és tot.